Ferrer, HP, Catalana Occident, Eurofragans, Sorea, Moventis, Reserva Ibèrica i Estudi Gómez. Ha arribat la festa major. Us ofereixen la festa major de Sant Cugat. Doncs com veureu ara, per l'ambient que tinc darrere, estem a la trobada gegantera d'aquí a Sant Cugat del Vallès i concretament a la festa major per tot el programa que hi portem. I estem amb unes persones molt especials. En aquest cas, estic amb la Sofí, que és de la colla gegantera d'Elna, de la Catalunya Nord, cosa que no hi acostumem a tindre aquí. M'agradaria que si ens pogués explicar una mica els gegants que hi teniu aquí. Doncs els nostres gegants són Miro el Vell i la Quixol. Miro el Vell és el germà de Guifré el Pelós, doncs fa part dels contes de Barcelona i ell era conte de Rosselló. I van tenir una filla que es diu Gotlana, que és la nostra gegantona, però no l'hem sortit avui. I els nostres gegantons representen a Aníbal Barcà, que va passar per les terres d'Elna, i a Surus, un dels seus elefants, que normalment tira aigua, però avui està, no funciona. I tenim un altre projecte de construcció de geganta. Estem treballant sobre la geganta Elisabetta i Denbens, que sortirà, si tot va bé, per a la nostra festa, al mes de desembre. Doncs jo tinc una pregunta i te l'haig de fer, que és, venint de tan lluny de la Catalunya Nord, de França, de l'altre costat de la frontera, com és portar aquestes bèsties, o aquests gegants en aquest cas, fins aquí? La logística no ha de ser fàcil. No, a més nosaltres tenim un remolc que està complicat de portar amb el cotxe que tenim, que no està prou potent, però arribem, hem arribat fins aquí i ens fa molta il·lusió de ser aquí perquè són figures de gegants que no tenim el costum de veure i doncs estem molt entusiasmats de ser aquí. Doncs moltes gràcies, Sofi. Crec que parlo per, en el meu cas parlo per mi, però crec que parlo per tot Sant Cugat dient que estem molt il·lusionats de veure colles d'altres parts i d'altres arreus de Catalunya, en aquest cas de la Catalunya Nord, i a parlar amb tu. Gràcies. Doncs com veureu ens hem trobat aquí una petita estrella del poble, bueno, per dir una petita, dir una molt de grossa, ens hem trobat el nostre alcalde. Com t'hi trobes vestit de gegant aquí a la nostra trobada a la nostra trobada gegantera aquí a Sant Cugat? Bueno, és un dia molt, molt emocionant. Jo des de petit que sempre he sigut un enamorat dels gegants i especialment dels nostres gegants, el Joan i la Marieta, que jo crec que són molt elegants, són guapíssims i sempre he seguit molt el Joan i la Marieta. A més, crec que són molt representatius. Quan veiem el Joan i la Marieta, veiem Sant Cugat. És com una mica la representació de la cultura popular de la nostra ciutat. I ja feia temps que em volia apuntar i ser geganter. De fet, un dia vaig fer una mini-estrena fa uns mesos per agafar la Marieta, que em va costar prou, perquè no és un tema ja tant de pes, sinó d'equilibri, perquè l'alçada és important, no? I mira, el dia de Sant Jordi, el dia 23 d'abril, doncs vaig formular la meva subscripció, em vaig fer geganter, el que passa que vaig dir, mira, no diguem res, perquè estem a prop de les eleccions municipals i que ningú pugui dir, saps? I dic, però quan toqui, doncs ho farem públic, i mira, l'estrena és avui, la trobada gegantera. Doncs, veient que portes l'uniforme, dient-nos que ets part de la colla, la pregunta que s'ha de formular és, et veurem avui portant a la Marieta? Hi ha bastantes pressions perquè ho faci, però crec que no és el dia més indicat. No és el dia més indicat perquè imagina't que no surt bé. Jo crec que he de participar primer en alguns assajos, fer-ho bé i aleshores sí que la portaré, però avui no crec que és un millor dia. A més, hi ha molts actes de festa major i m'he de repartir. Durant aquesta trobada he estat a dos actes més i després tornaré. Vull dir que no crec que sigui el millor moment. Al final l'horari de l'alcalde de festa major és el que és i és un plaer que ens hagis donat aquests pocs minuts d'atenció amb nosaltres. Un plaer veure't i només dir-te que les veus per aquí diuen que et volen veure portar la Marieta. Bueno, jo crec que l'any que ve sí que jo, tot un any d'assaig, de preparació, avui jo crec que seria una mica precipitat. Doncs mira, ens veiem en un any i l'any que ve et vull allà dintre. Perfecte. Bona festa major. Bona festa major. Gràcies. Doncs sí, seguint amb les colles, després de l'entrevista amb l'alcalde, hem trobat que tenim la colla de Sarrià.
I estic aquí amb la Eva, la seva secretària. Hola. I haig de dir-te, i tu has de preguntar, per què gegant, que és un piquero de la Ferrocarril de Catalunya? Sí, vam fer un aniversari i l'estació de Sarrià és de les més antigues. La primer tren, de fet, va ser Sarrià a Barcelona, quan encara Barcelona era independent, i llavors ens van oferir de fer un gegant representant els ferrocarrils a canvi de quedar-nos al després. I ens vam anar a tota una sèrie d'actes que van celebrar pel seu aniversari i després ja va formar part de la família. I una pregunta que t'has de fer és, al final estem a Festes Majors de Sant Cugat, us heu desplaçat fins aquí. Com us sentiu estant, a per nosaltres, una de les dies més importants, que és la nostra trobada gegantera aquí? Bueno, estem molt orgullosos, estem encantats d'estar aquí. De fet, amb Sarrià i Sant Cugat tenim molta vinculació. Tenim l'ermita, no? de Sant Madí que ens uneix, en certa manera. Per Sant Madí sempre ens trobem allà a l'ermita. Vosaltres aneu amb els gegants i tot, nosaltres no arribem a tant. Però bueno, sí que tenim colles de Sant Madí i amb molt de vincle, o sigui, ens encanta venir aquí. Doncs un plaer, Eva. Espero trobar-vos l'any que ve o a totes les colles geganteres que hi fem aquí. Eita, moltes gràcies. Un plaer. Vinga. Pues como veis, esta entrevista, para empezar, es un poquito diferente porque es en castellano y porque nos encontramos con la colla de gigantes de Miranda del Ebro. Es, para nosotros es muy diferente ver collas y grupos de gigantes de fuera de las fronteras catalanas. Y te he de preguntar, por lo que nos hemos informado, es una colla muy joven. Sí, bueno, nosotros empezamos en febrero del 2021, que bueno, aunque nuestros gigantes el año pasado cumplieron 80 años, que son los abuelos más antiguos, que vinieron justo además de aquí, del Ingenio de Barcelona. Pues estaba, no había una comparsa como tal, estaban muy descuidados y entonces nosotros, pues después de la pandemia y todo, decidimos poner en marcha la comparsa. Y he de preguntar, al final, nos hemos informado un poco y estamos absolutamente alucinados. Vosotros tenéis muchas más de estas figuras, sí. Y son muy antiguas y las restaurasteis vosotros, si no me equivoco. Sí. ¿Cómo ha sido todo este proceso y cómo ha sido el proceso de decir, venga, vamos a presentarnos a fiesta mayor de un pueblo como es Sant Cugat, tradición de grupo de gigantes, tradición de capgrossos? ¿Cómo ha sido para vosotros? Bueno, pues mira, nosotros en total tenemos 14 gigantes. Varios de ellos estaban muy deteriorados y bueno, hemos conseguido restaurarlos completamente. Tenemos a toda la plantilla, por suerte, ya total restaurada. Y pues a la hora de afrontar la salida esta, pues bueno, la verdad es que nos sorprendió mucho que nos llamaron. Nos sorprendió sobre todo que nos conocieran, siendo una comparsa tan joven, pues que nos conocieran, nos invitaran hasta aquí, pues la verdad es que fue un gran honor para nosotros. Y pues con mucha ilusión, muchas ganas de descubrir pues cómo se hacen aquí las concentraciones de gigantes y muy contentos. Pues digo, solo me queda decirte que espero veros muchas veces más. La verdad que es increíble ver que tengáis tantos, que tengáis tantas ganas. Sois muy jóvenes todos y solo desearos suerte y quiero veros bailar. Pues muchas gracias, un placer. Thank you.
Oscar, que de verdad nos jodes, nos jodes el plano. Ya, bro, no Doncs ara ens trobem al Marc Gómez, cap de colla dels nostres estimats gegants que els tenim justament darrere. I res, primer de tot preguntar-te com et sents, perquè tenim colles d'arreu, hem fet preguntes a colles de Miranda de l'Ebro, de la Catalunya Nord, Sarrià, hem vist que també tenim Argentona, com s'hi sent portar una tradició tan gran i que al final hi porta tanta gent de tantes localitats, inclús nacionalitats diferents aquí a Sant Cugat. Doncs bé, molta feina hi ha darrere de tot això. Sí que portàvem ja temps pensant en... perquè ja havíem portat gegants de la Catalunya Nord, havíem portat els geganters de Tuïr, els geganters d'Argelers, i aquest any hem dit, doncs tornem a recuperar-ho i hem anat a buscar la colla d'Elna, que ens fa molta il·lusió que ens vingui a visitar. També buscàvem colles de fora de Catalunya, i hem trobat la colla de Miranda d'Ebro amb gegants precisament fets aquí a Barcelona. Són fabricats, són fets a l'Ingenio, a Barcelona. I ens fa molta il·lusió que hi siguin. I després, l'altra gran il·lusió que tenim com a colla d'haver pogut convidar és, ja ho havíem pensat per l'any passat, portar algun gegant inclusiu. No va poder ser, no vam arribar amb el temps suficient per fer-ho, i aquest any ho hem pogut fer bé. Ja hem pogut portar el Normac, que ens fa molta il·lusió que el tindre'l aquí i que gaudeixi, que Sant Cugat gaudeixi d'aquest gegant inclusiu que és tan, tan maco. I doncs ja marxo i no et robo més temps, perquè tens una feinada. I és dir-te, tu has de preguntar, perquè hem parlat amb ells i són una colla molt jove, que són les de Miranda d'Ebro, que ens han preguntat a nosaltres, que és com els heu trobat.
Doncs ara mateix no sabria dir-te com els hem trobat, perquè no m'he encarregat jo del contacte amb Miranda d'Ebro, però em sembla que, bueno, vam començar a buscar colles d'arreu, de tot el territori espanyol, de fora de Catalunya. Vam estar mirant també alguna colla de Mallorca, alguna colla del País Basc, de Navarra, i al final per coses, per calendaris, no hem pogut coincidir amb aquestes colles, i al final, doncs mira, Miranda d'Ebro hem pogut coincidir i hem pogut venir. Nosaltres hi anirem l'any vinent a portar els nostres gegants, el Joan i la Marieta i la resta de gegantons també, Salut Valentí, Monjo Griu i en Fisbena, portar-los i fer-los ballar fora de Catalunya. Doncs mira, no t'has de preguntar res més perquè ho expliques molt bé, i res més que dir-te que fins l'any que ve trobar-nos amb més colles, més gegants i més festa major. I tant, moltes gràcies. A tu. I visca la festa major.